Nosaltres tenim especial interès pel que IB3 pot oferir i fer per les noves generacions, però no només. També ens ocupa i preocupa la situació de la llengua catalana, perquè una llengua que vulgui ser viva al segle XXI ha de tenir totes les eines audiovisuals de què pugui disposar. També entenem que la normalització de l'idioma passa pel que fem en l'àmbit econòmic i entenem que és impossible competir amb les plataformes audiovisuals que existeixen avui en dia. És per això que avui volem xerrar de les formes de cooperació amb altres ens públics de ràdio i televisió en català. El que l'hem dit, si ara ens centréssim en ficció, la ficció és cara de fer. I no cap televisió avui en dia pot competir amb la inversió que fa qualsevol plataforma de continguts, com pot ser Netflix, HBO o qualsevol altra. Per això pensem que és important aquesta col·laboració. I també la reciprocitat, perquè la reciprocitat, a més, ens remet a una cultura diversa. També hi ha altres iniciatives que podríem adoptar, és a dir, sempre hem dit, és fantàstic ser molt imaginatiu, però a vegades va estar també que mirem què fa el veí i adaptar alguna iniciativa que ha pres. I a mi m'agrada especialment la de dur joves creadors en català a la ràdio. Ja n'hem xerrat també, senyor Manresa, d'aquest tema, però vull tornar a insistir. Per exemple, el programa ICAT Kids, que emet ICAT FM. Hi ha una secció en concret que es diu La Pantalla, que està fet per un jove. Crec que aquestes iniciatives també serien interessants que es plantegessin almenys. No són les espècies més fortes les que sobreviuen, ni tampoc les més intel·ligents, sinó les que millor s'adapten al canvi, com va dir en Darwin, amb la qual cosa adaptem-nos al canvi. Gràcies. I en el futur, per exemple, Sicília sense amor serà fruit d'un producte de col·laboració entre una productora privada, IB3 com a mare i encàrrec de producció, contribució de finançació de Filmin, d'Apunt i de TV3. Per primera vegada a la història això està arreglat. Els temps són difícils i aleshores tot allò que siguin coproduccions, participacions, complicitat privada en el públic és essencial per sobreviure. Tamany, passar d'1 milió a 10 és una manera de tenir més públic, que te pugui entendre, també que te puguin doblar, perquè per estar a Filmin ha d'estar doblat o subtitulat. El sector juvenil, que tant el senyor Gómez Guardiola com vostè està parlant, clar, és el gran repte. Un repte o un desafiament, que dirien així, si com toca, per tenir interès i contingut i capacitat de seducció, col·laboració en aquest àmbit dels 10 milions. Ho tenim obert, ja tenim el canal Bon Dia, esperem que es pugui normalitzar la presència d'Apunt aviat, perquè hi ha hagut un canvi de president i ens ha retardat la signatura. Com nosaltres podem fer més coses? Fem propostes que siguin viables i factibles econòmica i industrialment. Ara se faran el Premi del Temps de les Arts, que promou una acció cultural i una revista de València, que fa referència a patrimoni, arquitectura, arts escèniques, música clàssica i música popular. Gravacions fetes a València, Palma, Barcelona, Perpinyà, Andorra i Alguer. Els documentals que tenim en marxa, com el Mats, que s'estrena diumenge, un altre sobre en Guillem de Fat, sobre en Maria Almà Bonet, en Pascal Comalada, Art d'Art, que es fa en TV3, els programes de televisió favorits, que ja els van fer temps passat, No perdis el compàs, que se'n va fer bilateral TV3. Acabi, senyor Manresa. I Allà fan si pots, que van fer aquí i ho ha comprat tothom.